recull instal·lacions i manteniment, presenta novetats en aire condicionat en aquesta Expo Bages. Ens acompanya per parlar-ne Xavier Carulla, gerent d'Instal·lacions Carulla. Què presenteu enguany? Hola, què tal? Bon dia. Doncs aquest any el que en un principi estem presentant com a novetat és tot el que és la campanya amb aire condicionat domèstic amb el nou gas refrigerant ecològic, l'R32. Cada vegada les màquines han de ser més eficients i cada vegada han de ser més sostenibles amb el tema de l'eficiència, de que contaminin molt menys, i llavors tots els fabricants estan tirant per aquest gas que és més ecològic i evidentment ens està donant una aportació dintre de confort amb un estalvi molt important. També presenteu calderes. Què és el que porteu? Nosaltres, com cada any, portem el tema de les calderes de condensació que ja per llei ja fa uns quants anys que ja estan imposades, i el que mirem de portar són cada vegada calderes més eficients. Treballem amb les primeres marques i sobretot el més important, que tinguem un bon servei, un bon confort i que paguem ben poc a la factura del gas. Moltes gràcies, Xavier. Doncs novetat en aire condicionat amb aquesta nova energia R32 a Instal·lacions Carulla.